I know they were your friends, Dr. Hodges. But you yourself said their condition was deteriorating, and eventually they would have become dangerously psychotic. Bona nit, xiites i sunites de la Corpo Añeja. Què passa? What the hack? What the flack? Un moment. Aquí hi ha coses que s'han de parlar. Un moment. Què ha passat amb Stay Homes? Que sí que estic llegint coses i merdes. Què ha passat amb Stay Homes? Albert, t'han xapat el compte per dir què de Stay Homes? Explica't. Volem explicacions. Que els he dit fills de puta i m'han suspès el compte. The rules are the rules, my man. Què t'esperaves? És a dir, la meva pregunta, i m'agradaria que tothom del xat, què t'esperaves? En el moment en què tu dius fill de puta a Twitter, que entenc que és una cosa que es pot fer i s'ha de fer, però què t'esperaves que, en el teu imaginari, què t'esperaves que passés? Del rotllo, jo què sé, una onada de fidels, no de cop i volta, una onada de fidels dient, hòstia, els he dit fills de puta, serà que sí? Serà que sí que l'Albert els ha dit fills de puta? Serà que sí que ho són? En fi, cantar aquestes merdes és legal i dir-los fills de puta no. Crec que Twitter no es regeix per termes de legalitat. Crec que és legal dir fill de puta a algú, però Twitter crea com aquesta espècie d'univers fictici on certes coses es poden dir i certes no, i al final hi ha un algoritme, com a excusa, no? Hi ha un algoritme, i no em mullo, hi ha un algoritme. Al final, els presos no surten de la presó perquè hi ha un algoritme. Els hem obligat al tercer grau, que no és culpa nostra, hi ha un algoritme que aquí fa les coses com li venen, una miqueta. Abans de començar, un parell de coses, un parell d'observacions. La primera, digueu-me, contesteu-me sí o no, si esteu o no gaudint amb la estupendíssima partida al Mario Kart que estan sent aquestes eleccions de Madrid, que ningú ens esperàvem i que ens estan donant la vida ara mateix. A mi m'estan donant la vida. Contesteu sí o no, si us l'estan donant o no us l'estan donant.
Més enllà de que pugui compensar altres coses. Jo ja sé que lo nostre com a catalans no ens ho treu ningú. Però tampoc us vull ara aquí amb aquesta espècie de postura, en aquesta torre d'ivori, de que no, a mi no m'interessa, a mi el que passi a Espanya no m'interessa perquè no és el meu país, perquè teniu molt poca credibilitat, realment us interessa, força, però us feu els durs, us feu els estrets. Isabel Díaz Ayuso. No me baixaré d'aquesta torre. No baixis, de veritat, no baixis. Allà dalt s'està bé. Jo deia per la risa, no deia a nivell de preocupació geopolítica. A mi, preocupació geopolítica, cap ni una. Díaz Ayuso. Podríem començar a parlar així tot el rato, amb tot, en base a tot. Temps de silència i Díaz Ayuso. I Toni Cantó. Bueno, i l'altra cosa que volia comentar, que ja per anar centrant el tret, per anar centrant el tiro, és, al final del capítol de temps de Drunk, de Silència, que vam fer divendres, jo crec que ens va afectar a tots. Jo sé que avui potser els ànims no estan com sempre, perquè venim d'un final molt dur, venim d'un final que ens va tirar molt les coses per terra, a tots. Vam contactar, gràcies a vosaltres, amb un dels creadors de Temps de Silenci, Enric Gomà, que és un personatge més de la mitologia catalana, d'aquesta nostra Catalunya contemporània, i lluny de dir o d'afirmar si ell sembla o no sembla un personatge mitològic, algun dia, d'aquí no molt, quan jo tingui temps i ganes, que també és important, ens referirem a ell i parlarem amb ell per dir-li, escolta'm, Enric, aquest tema, no? Aquesta aparició del Ramon, aquest awakening del Ramon que ha sigut. No hi ha hagut un contacte però molt lleu, le cocodril. Hi ha hagut un contacte de ei, tu ets tal, et faré unes preguntes entre avui i demà, li vaig dir el divendres. No li vam fer les preguntes, però no passa res. Vaig a posar això sense vibració perquè no m'interessa ara la vibració. D'acord, vámonos o no vámonos? Vámonos o no vámonos? O voleu seguir amb prolegòmens, quan tots sabem per què estem aquí? Fire and Fury. Vámonos. Molt bé. Una persona que llegeix una partitura sense moure els ulls, per tant, una persona que no sap tocar el violí i que, digueu-m'ho o no digueu-m'ho, és la protagonista de Mar de Fons, que començava aquí a fer els seus primers pinitos, que no recordo com es diu. Potser, no, la Pisto diu que no ho és. Jo és que a mi la piga aquesta al cap, no sé per què em sonava. Seguim. Sí que ho és, Deixa'm dir-te que sí que ho és. Sí que ho és. ¡Oh! Svastik. El judío. Eren més de Wagner, els nazis, però bueno, bé. Hivern de 1941. Recordem que en el capítol anterior, Frederick, mein Freund Frederick, estava a tope de power amb el tema de concebre i va haver algun moment de rebolcalla amb Frederick. No van voler entrar, no van voler retransmetre per evitar-nos incomoditats, potser, no ho sé, però hi va haver rebolcalla. Jo crec que la Isabel és possible, al ritme que anem, és possible que es quedi embarassada en aquest capítol. No sé què opineu, no digueu res perquè ja l'heu vista 20 vegades.
Ramon l'havien alliberat gràcies a un indult, però ara tots dos estàvem tancats en una altra presó, més incerta. Perdó, ja, després agafem ritme. Ja ho sabeu que després agafem ritme. Heu vist l'anunci aquest d'Òmnium, que surt el Quim Masferrer dient la A? La A. L'heu vist? Heu gaudit tots d'aquesta meravella de la propaganda audiovisual? Perquè jo ho he disfrutat. Si no ho heu vist, busqueu-ho, perquè és un moment maco, és maco de veure. Amb el primer cafè del dia, quan us està pujant encara la cafeïna, jo recomano veure aquest anunci. Fa vergonyeta, diu, no, vergonyeta no fa. Vergonyeta no fa. La presó de les mirades, els gestos, les paraules que no ens podíem dir. Els gestos. Tant ell com jo miràvem de no trobar-nos al carrer, a l'escala, enlloc. Fins i tot, abans de sortir, jo m'assegurava que ell no fos a la plaça i quan baixava al carrer caminava neguitosa, com si fugís. Però encara que no ens veiéssim, encara que no coincidíssim mai, vivíem pendents l'un de l'altre. Al bar. Quan la cosa no funciona, al bar. Acaban de escuchar la sonata para cuarteto de cuerda opus 3, interpretada por el cuarteto de cuerda de la Universidad de Frankfurt, formado por jóvenes músicos alemanes, todos ellos miembros de las Juventudes Nacionalsocialistas. Què li ha passat al Frederic amb la música? Faran aquest rotllo de que com que és gay té com una consciència artística que un hetero no tindria? Faran aquest rotllo? Seran capaços de fer aquest rotllo? No? De dir... Mira quina cara de plaer posa amb el quarteto A3. Universitat de Frankfurt. Anava a dir una cosa molt lletja. Anava a dir, potser és perquè han dit Frankfurt. No, és molt lleig, això és igual, oblideu-ho, no. No val, a la basura. A la basura. Perdó, ho sento. De veritat, que no, que era broma. Ei, entenem-ho com un joga bonito, això, de veritat. Lo. Avui com a mínim l'ha posat sencera, joder, que a vegades aquesta gent de mecanoscrit les talla. Ja t'he dit que tenia mal de cap. Mal de cap. Ho estan intentant. Bé. Joga. Si no volies, per què m'has deixat? És el meu deure, no? Per tu és un deure? Jo només procuro que tot vagi bé. Sí, però no hi va i tots dos sabem per què. Aquest rotllo del Frederic tampoc ho acabo d'entendre, perquè ell està clar que també amaga alguna cosa, però no deixa com de culpabilitzar-la amb ella d'algú, saps? I a mi m'entra com amb aquest rotllito passiu-agressiu, que no sé si m'acaba d'agradar, i no sé si he fet servir bé l'expressió passiu-agressiu, tampoc. De ben on reunem. Has tancat amb tu mateixa. Sembla com si res del que et dic no anés amb tu. Ja saps que no sóc gaire parladora. No és això, és ell. No hi tornis, sisplau. D'ençà que ha tornat el Ramon. Res. Què dius, Marc? Bueno, Open Geek, que hi ha algunes referències encobertes a Mirall Trencat. Bueno, sí, és que jo crec que això és com han ficat Rodoreda a una picadora Molinex, no? Li han tirat allà una mica de serradures com per eixamplar, però no deixa de ser una cosa que rodoreja, no? Rodoreja una mica. Res ja no és com abans. No és veritat. T'hauries casat amb mi si haguessis sabut que el Ramon era viu? Ah, bona pregunta. Ja saps que sí. Sí, una polla. No m'ho crec. Doncs creu-t'ho de debò. Només són imaginacions teves. Estic bé, no em passa res. I quan ho fem també són imaginacions meves. Què vols dir?
És inútil que fem veure que tot va bé. Potser és que no ha anat bé mai. Potser és que què? El Frederic i jo no... Potser és que no ha anat bé mai. Ah, que no ha anat bé mai. Bueno, El Frederic i jo no gosàvem dir-nos la tota la veritat la l'un a pista, l'altre. Quina pista, Isabel. I parlàvem només amb mitges paraules i petites mentides. El Frederic i jo vam callar durant molts anys. Dècades. Gairebé tota la vida. Tots dos vivíem avergonyits i espantats davant els nostres sentiments. I fingíem una pau, una tranquil·litat que no sentíem. Que bé, tio, quin bon plan, Saps quan et proposen un plan i dius, hòstia, com entra? Pues ara he sentit la Isabel i he pensat, hòstia, quin planazo. Quin planazo, que segurament és el planazo de molts dels nostres avis, dels matrimonis dels nostres avis, que era aquest plan de dir, hòstia, la partida ya ha empezado, ara no se puede volver atrás. Quin greu. Que no vens a dormir? Acabo de seguida. Demà no t'aguantaràs dret. No tinc son. S'està preparant uns blocs de stand-up, perquè ara és una trama secundària, hi ha un spin-off d'en Frederic, que és que en Frederic es posa a fer stand-up, i ell és un metge homosexual que no li ha dit a la seva parella que ho és, de fet la gent no ho sap, perquè estem a l'any 1941, i fa com els seus blocs de stand-up, no? I allà doncs, com que és una miqueta més ell, i a la nit aprofita i marxa tard a dormir perquè està fent un blog, saps? A vosaltres no us passa que us caseu amb la filla de la senyoreta i ella no sé què, i tots, dona'ns un altre acudit, Frederic, hazme reír. Tu també et pensaves que això del matrimoni era una altra cosa, Anuncis. Merda, tio. Pac, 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 pac. Adblock. Que jo pregunto, hi havia anuncis al primer capítol? Perquè jo no recordo anuncis al primer capítol. Vosaltres creieu que la gent de Series.cat, la gent de Mecanoscrit, és conscient que hi ha 40 persones que potser compraran un iPhone veient Temps de Silència? Mira en Ramon. Aquesta és la imatge que he agafat per fer la foto d'aquí dalt. He arribat fins aquí. Bueno, no, de fet he fet scroll ràpid i he mirat fins aquí. Ara el tio, venga, gargantazo de ron negrita i cap a dins. Ron Almirante. Heu provat el Ron Almirante algun cop? Estàs 3 dies fent pipi pel cul. Ramon, fill, d'on vens? D'on vens? Li porto el pa. És una porqueria, però d'algun mal hem de morir. El llit està per desfer. Sí, collons, no he dormit en tota la nit, i què? Ja soc prou gran, no? Molt bé, Pluspau, ben trobat. Estava bevent el Ramon perquè estava veient la perxa. Ha dit, perxote. Cap a dins. Has passat tota la nit? Despert? No vull dir això. Em sembla que últimament veus una mica massa. No pateixi per mi, mare. La beguda no et farà cap bé. Sí, cuidar-me sol. El fill et Això torna de de la... veure saps quan comences, però no saps quan acabes. Prou, mare, que no vull sentir més. Mira, escolteu a la Carme, que és una persona sàvia. Això de veure, saps quan comences, però no quan acabes. I se li ha de fer cas. I per més que hagis anat a la Guerra Civil, i per més que hagis estat a la Batalla de l'Ebre, tu ara et tornes a estar a casa, i si estàs a casa meva, arribaràs a l'hora que jo et digui. I això de veure, saps quan comences, però no quan acabes. Savieta, la Carmeta. Més. En fi, va xocar els del Mau, Avui Déu-n'hi-do la feina que se m'ha girat. Sí. L'Hermínia està engripada i tenen una convidada. Espero que li agradin les meves croquetes. Va, te'n Croquetes. pujaré unes quantes. Ja sap que no m'agrada que continuï cuinant pels del Mau.
Gràcies a ells mengem calent cada dia. Gràcies a ells. Tot és gràcies a ells. La fàbrica, la botiga, aquest pis, gràcies a ells, tot. Sí, S'han portat molt bé amb nosaltres. objectivament sí. Doncs moltes gràcies. Els hi estaré agraït tota la vida, sí senyor. Moltes gràcies. Els nuvis! I visca la ximpleria. Què és això? Gran Sebastià. Ojo, Sebas! Estaves amagat. Ojo, Sebas! Aquestes coses ningú no hi ha de ficar el nas. Amb qui s'ha demà casat? al matí, Epa! cap a quina hora obrirà? No ho sé. Que en pare d'en Peyu Qui sap? s'ha Potser no casat. obrim fins dilluns. És la sapo de plats bruts? Ah, sí que és la sapo de plats bruts. Hòstia, Canyissent, molt bé, eh? Molt bé, Canyissent. Hòstia, tio. M'ha patat el cap. Els carmelos. Els carmels del Sebastià, que a vegades la gent no es pot resistir a... ¿Quieres un caramel? ¿Quieres una piruleta? Pues súbete a la furgoneta. Vull dir, a vegades la gent no resisteix. Roseta, vine aquí, que jo sé que és el que t'agrada a tu. Ai, Sebastià, Sabeu que ho tornarem a escoltar, això, no? ja després. Que jo sé. Roseta, vine aquí, que jo sé que és el que t'agrada a tu. Roseta, vine aquí, que jo sé que és el que t'agrada a tu. Roseta, vine aquí, que jo sé que és el que t'agrada a tu. Hòstia. Sebastià, després. Tainted Love, versió Sebas. Tampoc no falta tant. Una eternitat falta. Amor meu. Jo no sé si podré arribar a la nit. Candy. Sugar Candy. Que no pugem a l'habitació. Li ha dit Cada cosa al seu... Sucre Candy. Ah, Sucre Candy. Per què no pugem a l'habitació? Cada cosa al seu moment. Quina hora és ara? Gairebé les 5. Doncs és hora d'obrir la botiga? El dia que ens casem. Precisament. Que la clientela vegi que el llegir no ens fa perdre l'escriure. Què? Si pugem una estona i tornem a baixar de seguida. Sí, a veure, jo crec que en Sebastià amb 45-50 Com si no segons ens en té poguéssim prou, esperar, com si fóssim dues bestioles. Dona... Hem d'obrir. I que els veïns vegin que no badem, que estem al peu del canó. Que sàpiguen que colmar d'orriera els servirà fins i tot en els moments més difícils. Però em sembla... D'on ha sortit? D'on ha sortit aquesta noia? Aquesta noia del rotllo «Quieres ser tu propio jefe». Saps? Aquest rotllo Joseph Ahram, no? Ei, que no et despistin les coses, que no et despistin el que passa, que aquí hem vingut a ser tu propio jefe y a ganar dinero con tu teléfono móvil desde el sofá. Que no et despistin les coses. Mentalitat de tiburón. Que tampoc Que cal... encara que hi hagi racionament, que encara que anem escassos de gènere, per res del món permetrem que la nostra clientela passi gana. Li van dir, mira cap amunt com si estiguessis inspirada i mou la mà amb fermesa. I així ho ha fet, eh? I així ho ha fet, De mira. gènere, per res del món permetrem que la nostra clientela passi gana. Molt bé. Aquella esquerda de la paret que estàs mirant t'ho ha dit. Ui, i quina doneta més treballadora que tinc. Feinera, neta i més bonica que el sol. Sí, Ala. senyor. Ara obrirem Full la equip. botiga. Ara obrirem Full la botiga equip. i sabrà tot el barri que m'he casat amb una joia. Ai. Brava, és que és aliado. És aliat. El Sebas és aliat. Ui. Ui, que no... No ho entenc. És una noia tan agradable, tan educada, i toca com els àngels. Això no hi té res a veure. Algú que s'estima tant la música ha de tenir bon cor. I el Joaquim se'l veu tan enamorat. Estrany. Si us plau, aneu posant al xat exemples de gent que s'ha demostrat que s'estima molt la música i no té bon cor. Podeu anar-los posant, vale? Aquesta vegada va de debò. I a més, fan molt bona parella. Encara que sigui estrangera, sembla bona noia. Li vaig dir que hi seria tota la família. I ara per una tonteria ens fareu quedar malament? No és cap tonteria, mare. Sí que ho és. Són manies, escrúpols. Tu saps què estan fent els alemanys amb els jueus i els gitanos? Alguna cosa deuen haver fet. Mare, sisplau. Home, què us costa?
Hòstia, com me l'ha colat la Victòria, Si us plau. Alemanys amb els jueus i els gitanos. Alguna cosa deuen haver fet. Manies, escrúpols... Tu saps què estan fent els alemanys amb els jueus i els gitanos? Alguna cosa deuen haver fet. Mare, sisplau. Au, va, què us costa? Feu-ho per mi. Ja t'ho he dit, el Frederic i jo no baixarem a dinar. El Frederic, sempre el Frederic. Aquest home t'ha capgirat el cervell amb les seves idees. És el meu marit, em sembla. Però no cal que estigueu d'acord absolutament en tot. A la Victòria no li agrada ni un, Ni un. Ni un li agrada. Alguna cosa deuen haver fet. Tot? Doncs abans bé que t'agradava. Sí, mira, ja l'he tens vist, raó, ja. però ara s'ha tornat massa extremista. En fi, només es tracta d'un dinar. Espero que canviareu de parer. No, senyora Victòria. Ni la Isabel ni jo no baixarem a casa seva a dinar amb algú que és nazi. Ah, que dines amb nazis? Ojo! Ojo Ortega Smith, aquí, ara. Juden. La noia del violí? Potser sí. Sehr gut. Veieu? Feliciten a la cocinera de mi parte. ¿No puedes hacerlo tú misma? És a la mar de fons, Frau aquesta. Carmeta. Quin beneit. Senyora, Hòstia, ara el Joaquim s'ha liat amb una nazi, Hòstia, el tio està fent el full equip Dallas Review, Vull dir... Bueno, no parlo de la... No, perdó, no per casa... No, perquè no té res a dir, el Dallas no ha estat amb ningú nazi, ell és nazi. Però és com que tot el que gira al voltant del Joaquim és cada cop va pitjor, està caient en barrena, aquest senyor. son deliciosas. Muchas gracias. Son deliciosas y tu ets de Torroella de Montgrí. ¿Quiere unas cuantas para llevarse? Carmeta. ¿A dónde? ¿A Alemania? Estaría muy bien, Onda fiorar. Carmeta, puedes retirarte. ¿Y ustedes cuándo vuelven a su país? El domingo por la tarde. Recordeu que als nazis se'ls ha de parlar en castellà, ¿vale? De sempre. És una cosa que se sap. Después del último concierto. Será nuestra sede a las 5. Vendréis, ¿no? Ui, tanto. I anirem, no, Llorenç? No ho sé. Últimament tinc molta feina. I no... Por favor, no habléis en catalán. Perquè els nazis estan familiaritzats. Por favor, no hables en catalán. Joaquim, no hables en catalán. Por favor. Müller, si me permite una pregunta. Y al capellà. Por favor. Por favor. En Alemania la gente, ¿qué piensa sobre el desenlace de la guerra? Bueno, la verdad es que solo hay un desenlace posible. ¿Y cuál es? Nuestra victoria. Y es una opinión unánime. Como casi todo en Alemania. La victoria de Però hi havia l'Alemanya silenciosa, que no se'n parla d'això. La Tabarn-Alemania hi havia. Alemania será la victoria de todas las naciones, de todos los pueblos de Europa. ¿De todos? Bien. Sí. De todos los que se la merezcan. Sí, Joaquim, tu no cal que ho diguis, que sabem que tu estàs superin. Los demás pueblos. Musen, si lo que le preocupa es la suerte de los judíos, debe saber que en este momento están trabajando para la grandeza de Alemania. En fábricas, en industrias de guerra, en campos de trabajo. Colaboran en la victoria, aunque no es ningún secreto, la mayoría de ellos odia a los alemanes. Però de algun... És a dir, Joaquim és un personatge que qualsevol cosa que li passi després, que no sigui que algú li faci un cien pies humano amb tota la gent que cap a la puta sala Razmataz i que hagi d'estar menjant excrements humans durant 25 o 30 anys, qualsevol cosa que li passi que no sigui això és injustificable per un personatge que ja hem construït d'aquesta manera fins aquí. És dolent tot, tot és dolent. De algún modo, los judíos tienen que pagar todo el daño que durante tanto tiempo han provocado la raza aria. Por suerte, nosotros nos los quitamos de encima a tiempo. Pues tu tens... Ui, espera, un mareig. Nada. Nada. Estoy bien.
Si me lo permiten. Se me ha puesto mal el nacionalsocialismo. ¿Quieres descansar un poco? No, gracias. Vuelvo enseguida, solo es un mayo. Ah, que serà jueva ella. Ui, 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 quin desplome. Solo es un mayo. Lopetegui. Li ha passat com a l'Évole. L'Évole l'altre dia al Wyoming, que va fer com un... Se trata de una simple bajada de tensión. No tiene por qué preocuparse. ¿Y a qué se debe? Cambio de temperatura, alguna cosa que comió, nada importante. Cuando se encuentre con fuerzas, podrá levantarse. Quizás está rodeada de demasiado mestizo. O quizás se ha buscado un novio que es demasiado nazi incluso para usted. Porque aquí están diciendo en el chat que posiblemente usted sea judía, sea juden, y esté encubriendo que el cómo. Las sulfamidas. Cuando se encuentre con Porteu-li de fuerzas. sulfamidas. Ahora debe descansar un rato. Le voy a recetar unas pastillas. Deberá tomar 2 al día antes de cada comida. Durante un par de semanas. En Alemania también las encontraré. Son alemanas. La mayoría de nuestros medicamentos lo son. De la Bayern. De la Bayern. Pues La Bayern, l'empresa Bayern, va fer mogollon d'experimentació, és a dir, va créixer moltíssim durant l'Alemanya nazi. I part de coses que va fer va ser experimentar amb jueus als camps d'extermini. I és una cosa que sempre convé recordar. Si més no, el fet de no canviar-li el nom a l'empresa i ficar-li, pues, Medicinas Rodríguez. Pues debería saberlo. Su industria farmacéutica es la mejor del mundo. Bueno, ustedes son los mejores en todo. ¿Es así? Veo que no nos aprecia demasiado. Al contrario. Contrario. Goethe, Beethoven, Wagner, Mendelssohn. No. Lástima que fuera judío. Aunque escuchando su sinfonía italiana, nadie diría que pertenecía a una raza inferior. Ja està, el món sense fronteres, nois, el món sense fronteres. Buenos días, perdón. Epa. Yo vengo a buscar a la señorita Ingrid Müller. Balsa, ¿qué pasa? No, solo que han adelantado la hora del ensayo. Podías haberla amado. La señorita ha sufrido un desmayo. Debería descansar. Ingrid debe venir conmigo. Además, antes del ensayo, tú y yo tenemos a resolver un asunto. Epa. ¿Cuál? Me he dado cuenta de que en los programas tu nota biográfica está equivocada. Estoy bien. Puedo marcharme. ¿Cuánto le debo? Por favor. Ingrid, tenemos prisa. Doctor, espero volver a verle algún día. ¿Quién sabe? Sí, quién sabe. No sabia jo que l'any 1941 els alemanys, un alemany mig tenia aquest domini de castellà. Que a veure, que entenc que suposo que pel reggaeton i tal, que és una cosa internacional i de més, però igualment no em deixa de sorprendre. Jo pensava que ara amb internet, però clar, el reggaeton al ser d'abans, doncs suposo que ja hi havia gent que dominava molt bé el castellà. Ningú, un altre. Ai, Ramon! Encara tens més set? Ai, Ramon! Un altre, collons. Ai. Vés a fer companyia a la Carmeta. Un coi davant. Vaja, tio, com el conill d'un mag. Què fots? A tu què et sembla? Para, cony. Aneu posant maneres aquí de dir que algú va borratxo, en plan la Casito, Tío Vivo, Torrat, Sembrat... Aneu posant coses. Tot bé, ningú? Sí, doctor. Tot bé, doctor, tot molt rebé. Mocassí m'agrada molt, Un tallat, sisplau. Com una seda.
Ojo, ojo. Potser hauries d'anar-te'n a casa. Ojo, se puso bravito. Se puso bravito Federico. Perquè estic borratxo, potser? I qui ho ha dit, que estic borratxo? Home, esclar, el doctor. Ell ho sap tot. He curat tothom. A veure, tampoc cal tenir el mir per saber que portes una llesca pa amb tomàquet important, eh? No fa falta. És a dir, aquesta associació que has fet ara de el doctor, que perspicaç, eh? O potser està fet expressament perquè va molt borratxo. O potser ens estaven intentant explicar una miqueta una rivalitat que som conscients que ja existeix. Trifàsic. El nostre doctor el cura. El nostre estimadíssim doctor. Ramon, fot el camp. Xupa-li una orella, Un sant, ho aguanta tot. Para, vinga. Sin tocar. Oi que sí, doctor? Sin tocar. Ell és bo, molt bo. Valdria més que li fessis cas al ningú. Hi ha manera d'anar? Se'n fa fora? Ja s'ha cansat de seguir-me la veta? No et posis en evidència, sisplau. I què si m'hi poso? Què collons me la fem, vostè? Epa, bueno, Ramon. Bueno, com has calat això en un moment, eh? Ramon. No m'ho puc treure del cap. Déu meu, quina vergonya. Ja n'hi ha prou. Sí, l'he cagat, ja ho sé. Què vol que faci, eh? Anar-te'n. Anar-te'n? Com? Que te'n vagis. A on, Carmeta? On me n'hauria d'anar? Tota la vida havia somiat poder embarcar-te en un vaixell i voltar món. Fes-ho ara, és el moment. Però que no fa ni un any que t'ha tornat, Carmeta, i ara per una jarana al bar estàs aquí muntant aquests espavientos? Carmeta? No la vull deixar sola. Jo me'n tornaré al poble. A mi em faràs més feliç si sé que tu estàs bé, que fas el teu somni. El meu somni era un altre. Per què tot m'ha de sortir tan malament? Tard o d'hora havies de saber una cosa que només s'aprèn a garrotades. Què? Que la vida, la felicitat és un luxe. I per això, fill, hem de mirar d'aprofitar les petites engrunes d'alegria que puguem arreplegar. Mentalitat catalana, també. No és mentalitat de tiburon. No és com la dona del Sebastià, que té mentalitat de tiburon. La Carmeta té mentalitat de... La català no. Noi, conformeu-vos amb aquelles cosetes, Una calçotada els diumenges, amb la família... Mai no m'havia parlat així. Què et pensaves, que tenies una mare beneita? No, ja ho sé que no. De petita no vaig anar a estudi, però sé més de la vida que tots els catedràtics junts. Perquè he estudiat a la Universitat de la Calle, col·legues, que no ho sabíeu. I escolta'm bé que sé el que et dic. El millor que pots fer és anar-te'n. Si no ho fas, només et faràs mala sang i encara acabaràs malament. Clar, fot un Erasmus, fot un Interrail o alguna cosa, Ramon, Un tio. dia tornaràs i me'n donaràs les gràcies. Passa't als nacionals, tio. Em sap greu. La mà. Sobretot per ell. Sí. Estava begut, no hi donis més voltes. És el millor moment, Clara, per anar d'Interrail. El 1941 és, sens dubte, el millor moment per anar d'Interrail. T'infles a botellons que flipes. Li hauria de caure la cara de vergonya. Dona, el que deu estar passant, Cadascú passa lo seu. posa't en el seu lloc. Cada vegada que em veu, Perdó, és que t'he llegit Opengeek cara, que sí que igual si comences a fer un Interrail a l'any 1941, igual fas un transbordo raro, no? Propera parada de Chau. Correspondència amb olor a barbacoa. per ell encara ets la seva dona. Ja hi tornes? No hi ha res de tot això. Jo t'estimo a tu. I ell, tard o d'hora, haurà d'entendre que les coses són com són. Sí, però mentrestant ho està patint. Doncs si tant ho pateix, potser valdria més que se n'anés, i ben lluny. Ara tothom pensa el mateix. Ara tothom vol que marxi el Ramon. Fins al capítol passat estàvem a tope que vingués el Ramon. Per la fruita, per les verdures,
pels formatges. I sobretot per triar marit. Vaja, que tots dos heu fet sort. I tu i el Mingo faríeu bé en seguir els meus passos. Jo és que no tinc massa sort amb les dones, saps? Bon dia a tothom. I bona hora. Bon dia. Hola, bon dia. Hola, Ramon. Hola, Mingo. Hola. Podem parlar un moment? Tu diràs. No sé per on començar. Jo t'ajudaré. Mingo, em sap molt greu el número de l'altre dia i et prometo que no tornarà a passar. I tranquil, que la cadira trencada ja te la pagaré. Vaig trencar una cadira? De debò, costi el que costi, tu dona'm la factura del fuster. I una altra cosa. No és només amb mi que t'has de disculpar. És amb Frederic. Quin bon home, en Mingo, Quin bon home, en ¿Quién es? Mingo. ¿Quién es? Traigo un paquete para la señorita Miller. Uy, es en Joaquín. Adelante. Es en Joaquín que viene a hacer aquí una aventura. Shh, solo escucha. Son las 5 de la mañana, yo no he dormido nada. Soñando en la Gestapo, loco voy a parar. ¡Oh, Joaquín! ¡Joaquín! Tu merced es mi alivio. Quería desearte suerte. No tenías que molestarte. Ojo, la otra. Por mejor que no la distraiga. Ingrid debe estar sola. Bien. ¿Podré verte después del concierto? Lo siento, pero nos marcharemos enseguida. Mejor que se despidan ahora. Gracias por todo, Joaquín. Eres un ángel. Váyase, por favor. El concierto empezará enseguida. ¿Me escribirás, por lo menos? Sí, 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 sí. ¿Qué le ha aportado? ¡Anuncis! ¡Anuncis! Si quieres vender online, No. asegúrate de llamar la atención. Ve a Wix e-commerce. Hast du es ihm gesagt? Ojo. 9. Jo. No ens convegens un escàndol. Parla català! He parlat amb Berlín. Parla català! Els meus pares estan bé. Amb accent alemany! Per què parla català? I a mi? Què ha passat? Què em passarà? No sé què passarà. Després del concert et portarem a Portbou amb cotxe. Què ha passat? M'entregareu a la Gestapo. Ells decidiran què han de fer amb tu. Em mataran? No depèn de mi. 5 Minuten, 5 minutos. Tornem-hi, que hem tingut... Hem tingut tots un moment de mind blow molt heavy. Vale. Acceptem... Estem-hi. Abans de qualificar la vergonya aliena de màxima potència. Esperem un moment. Jo crec... Vale. A veure. És a dir, no ens escandalitzem. Hi ha sèries que això ho fan. És a dir, posen 2 línies amb l'idioma que teòricament parlen i després passen a parlar l'idioma de la producció. Vale. D'acord. Ens ha rebentat a tots el coco perquè hi ha una qüestió idiomàtica inherent en el conflicte, vale, de la Guerra Civil, i llavors ens hem distret una miqueta. Però bueno, a Vikings això ho fan també, per exemple. Quan hi ha allò interaccions entre 2 personatges que parlen idiomes diferents, hi ha com una miqueta dels 2 idiomes i després ja es fusiona. Però m'ha patat el tarro per un moment, perquè a més, jo et diré una cosa. Jo no sé si hagués conservat l'accent aquest que fa en alemany, perquè el fet de conservar l'accent et dona a entendre que no estan parlant amb fluïdesa, i si no estan parlant amb fluïdesa costa d'entendre que estan parlant el seu idioma i que hem fet aquí una llicència idiomàtica. M'explico o no m'explico? No ens convegens un escàndol. He parlat amb Berlín. Els meus pares estan bé. He parlat amb Belín. Sembla un nom de medicament, He parlat amb Belín, saps? Sembla una espècie de spray per asmàtics. I a mi? Què em passarà? El Merlín.
Què em passa? Després del concert et portarem a Portbou amb cotxe. Me entregareu a la Gestapo. Ells decidiran què han de fer amb tu. Em mataran? No, són nazis, potser et posen en una estació i ja està. No puc tocar, ho sento. S'haurà de suspendre el concert. Ai! Tu tocaràs perquè tu, mano, jo, jueva fastigosa. Ah. Tu i els teus pares ens heu enganyat tots aquests anys, però ara s'ha acabat la comèdia, fills de puta. Ara s'ha acabat la comèdia, fills de puta. La idea d'un alemany nazi parlant en català amb accent dient s'ha acabat la comèdia, fills de puta. La idea, A mi em van a matar i també et dic que per lo que me queda en el convento me cago dentro i lio un Cristo amb el violí que no s'ho creuen. Començo a tocar, no sé, algo pagà. Algo jueu, saps? Saps? Tia, estaria guapíssim que la tia, com que sap que la van a matar, s'aixeca i comença... I aixeca com amb la cadira un pau i trenca copes contra el terra. I saps com són els seus 5 minuts de glòria i... Bum! Un tiro. Però la tia ha tingut el seu moment allà de... Si hi ha d'haver una millor... No hi ha millor forma de morir. No hi ha millor forma de morir que morir en plan amb un tiro a la cara, però dient, buah, quin moment d'incomoditat us he fet passar. Perquè la gent se'n recorda d'aquesta merda després. Shalom! To life, l'Chaim. L'Chaim. Ah, el príncep d'Egipte. Ho has endivinat, Jorba91. Has endivinat lo del príncep d'Egipte. Hem tingut un moment príncep d'Egipte. Hem tingut un moment príncep d'Egipte. El moment de... Que em feia aquell... Hòstia, espera, que estic desbloquejant un record. Com era? Hores de mirar, tindràs la resposta. Només de mirar amb ulls celestials. Lai la lai la lira lai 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 la la lai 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 la lira lai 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 la la lira lai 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 la lira lai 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 lai. Va, vaya bogeria, tio. El casament de Moisès i la Sèfora. Sí que és la noia aquella que feia pulseres, com amb boletes i tal, no? OpenGeek, aquest enllaç OpenGeek és del príncep d'Egipte? Què és això? Ah, no, és una altra cosa. Jo volia l'enllaç del príncep d'Egipte. Mira el Joaquim, m'ha perdut. Bravo. Bravo. Ara. L'Chaim! Ah, se l'han endut ja abans. No li han deixat... No, no li han deixat fer allò de l'institut del teatre, de sortir... I un altre cop. Portem 8 putes hores aplaudint-te. Sí que ho has fet molt bé, però jo ja he pagat 60 euros per l'entrada al TNC, col·lega. Esperes algú.
Només que sempre que podem tenim el mal costum de sopar d'hora. Bé, bons catalans, bons catalans. No els vull entretenir. Només he vingut per dir-li que em sap molt de greu el que va passar l'altre dia. Molt bé, no té importància. Em vaig portar com un imbècil. De debò, ves tan tranquil. I també per dir-los una cosa que sabran tard o d'hora. Me'n vaig. I és que me'n vaig del país. A Veneçuela. A Veneçuela? Tu has pensat bé. Exprópiese. Tothom al xat. Exprópiese. Ramon, exprópiese. No ho sé. Depèn del barco. Mr. Danger. Ramon és Mr. Danger. La meva intenció és enrolar-me en un mercant. Un que vagi a Amèrica. I després? No sé. No ho sé. Guateque, nen. Aquests mons de Déu. El quilombo. Que tinguis sort. You are a donkey. You are Mr. Danger. Et necessitaré. Saludi la Isabel de part meva. Ho faré. Ho faré. Bueno, Ramon. Aquests interruptors... no sé, m'ha semblat com una cosa molt moderna per un moment, és igual, seguim. Ja tinc paranoies ja. Isabel? Sí, un moment, ara vinc. Que ha picado el Ramón, que dice que se va, que no le baje a jugar con la pelota. Hòstia, no es pot sopar en aquesta casa? No es pot sopar en aquesta casa o què? Doctor. Ui. Tiene que ayudarme. S'ha escapat. Me he escapado. S'ha escapado. Vale, perdó, sento. Ja està, prou. Israel no és un estat legítim, però seguim. Mi padre estaba convencido de que nunca nos descubrirían, de que había borrado sus orígenes para siempre. ¿No pudieron ocultar su identidad? Hace unos años, cuando empezaron los incendios contra las tiendas de los... Per què tenen espelmes ara? Tenien llum fa un moment. És a dir, tenen espelmes per representar que s'estan amagant i que hi hagi com menys llum i per això posen les espelmes. És una proposta de direcció d'art. És una proposta de direcció d'art, Frank Rice, digue'm que aquest enllaç és el del príncep d'Egipte. Digue'm que aquest enllaç que has posat és el del príncep d'Egipte i que no és cap merda de Bitcoin que ens estàs posant aquí. Frank Rice. Posen espelmes perquè representi que s'estan amagant. Joder. Judíos. Nos trasladamos a una ciudad del sur donde no conocíamos a nadie. Mi padre tuvo que sobornar a algunos funcionarios, pero lo consiguió. Es bastante rico. ¿Nadie sospechó nunca nada? No. Somos una familia alemana como tantas otras. Mis padres hace muchos años que se alejaron de la fe judía. ¿De dónde? ¿De dónde se alejaron? Dejaron de la fe judía. Ah, de la fe judía, vale. ¿Saben qué significa La fe judía y patata y monjeta tendra. Cuando alguien está hablando y de repente suena reloj, es la voz de Dios que dice: este hombre que habla dice verdad. Es una tradición muy bonita. Pues a mí me pasa algo parecido, que es que cuando estoy hablando con una persona y le suena el teléfono móvil y tiene que cogerlo, me cago en Dios. Sí, lo es. Es curioso. Es la
primera vez que se lo cuento a alguien. Bueno, mientras No ha parlat amb molta gent, tampoc, eh? Puede quedarse en nuestra casa. ¿No, Isabel? Perdona. Que Ingrid puede quedarse en casa. Què? Què? No estava escoltant. Què? Tu qui ets? Què passa? Frederic, què ha passat? Ah, otro apagón. Me acostumbraré a estas restricciones. Ah, son las restricciones, son las restricciones. Són les restricciones. Bueno, que sapigueu que a partir del 26 de març hi ha noves restriccions i només es podreu estar a casa no més de 4 persones, sempre i quan siguin de la unitat familiar, i no podreu acollir a cap jueu perseguit pels nazis a casa vostra, ¿vale? És per un tema de transmissió de la pandèmia i tal. Es muy importante que nadie sepa dónde se encuentra. Podría tener problemas. Si no he hecho nada malo. Si saben dónde se esconde. Sí, Frederic. Sí. Ara penja els stories. Ara penja els stories d'on està. És que no us entenc. L'Ingrid ha desaparegut, ningú no sap on és i vosaltres estan tranquils. A tu t'ho diran. Cantamañanes, fill de puta. Haver tornat a Alemanya? Doncs jo la veritat, no les tinc totes. Què vols dir? Que m'amaguen alguna cosa. El què? No ho sé. Com vols que ho sàpiga? Però ningú no desapareix així, de sobte. No tinc més. Bueno, diguéssim, hi ha una farmacèutica a Olot que no pensa el mateix que tu, però bueno. Menjar? No sé què en farem d'aquest noi. Els canelons ni els ha tocat. Me'ls podrien dur per sopar, estan boníssims. Esclar. Tu no t'emportes res a casa. Molt bona idea. Ningú no fa els canelons com la Carmeta. I cap altra cuinera no els farà mai, perquè es nega a dir-ne la recepta. Tothom té el seu secret. Que ningú no arriba a saber mai. Que ningú no arriba a saber mai. Badass! Que ningú no arriba a saber mai. Badass le Frederica! Bueno. Aquesta setmana les pomes són una glòria, són un pecat, un vici. Sí, ja ho veig. Rosa, quan puguis pots entrar un moment? Vinga, va, que aquest també... Que ho passeu bé. Passiu bé. Sí, el capítol es diu Secrets, es diu Secrets. Tu sí que ets el meu vici. Bueno. I què, dona, que no som casats? Vine aquí, reina del meu cor. Ai, sempre tens fogots, eh? Perquè ets tu que m'encens... Ah, no, perdó. Es diu Fugitius. Aquest capítol es diu Fugitius, no Secrets, perdó, es diu Fugitius. M'heu despistat. Es diu Fugitius, aquest capítol. Va, prou. Va. Que em matxuques. Sebastià, para. Prou que em matxuques. Va, prou. Prou que em matxuques. Sebastià, para, coi. Epa, Ei, bueno. Que no són els vienesos, això, eh? Audom. Vinga, i toca el dos. Què ha passat? Ha sigut molt David Lynch, eh? Prou que em matxuques. Sebastià, para, coi. Ei, noi. Que no són els vienesos. Li parlo al revés, ara. Vinga, i toca el dos. És el carter de la sèrie, Prou que matxuques. És la factura del joier. Carai, entre vestits i joies no... Aviat no donaré la base, jo, Qui vol lluir ha de patir. Oye, allà. Un collar, un par de pendientes, una pulsera de plata... Que lo lleva todo puesto, nen. I un reloj de caballero. El matxuques. Quin? Prou que matxuques. Es deu haver equivocat. Ah, doncs ara em sentirà, aquest joier. Deu ben colomat una joia que no és. No, espera'n. No truquis. Ai. Un moment. Sapo, què dius?
Aquest rellotge el vaig comprar per tu. Era una sorpresa pel teu aniversari. Però no ho havies de saber. I ara... Ai, senyor, el meu sucre candi. El meu sucre candi, però per què em fa tanta basarda quan diu sucre candi? Sucre càndid, ja ho sé que diu sucre càndid, però ho diu com sugar candy, no? Ho diu com títol de cançó de la Kate Ryan, no? Ai, de la... Com es diu l'altra? Sugar candy. No, Kate Ryan no, com es diu l'altra? Hòstia, la Kate Ryan, no. No sé com es diu, és igual, se m'ha oblidat. He tingut... La Katy Perry. Cançó de la Katy Perry. Sugar candy. Buah, he tingut com mitja embòlia, t'ho juro. I jo que li dic, Roseta, vols venir als 3 toms? No, que descomprar la botiga. Roseta, anem a fer una volta a Montjuïc? No, que he d'endreçar el gènere, és treballadora com un foc. Que has tingut molta sort, Si tu en trobessis una que s'hi assemblés una mica... M'estimo més no fer-me il·lusions, Sebastià. Ara com la Roseta no la trobaràs, Escolta, I què? Esteu sols? I què? I com va? Obrin un llum. Sí. Perquè de mi no es pot queixar, Jo, no és per dir-ho, però jo al llit sóc un toro, Però jo al llit sóc un toro, Domino. No he volgut fer comentari perquè res del que jo pugui dir pot millorar això. Què hi farem? Ja se sap. Desafortunat en el joc. Bé, nois, adéu-siau. Va, toro. Torito. Una volta per la ciutadella. Torito, màquina, monstro, titán. De tant en tant se les ha d'airejar una mica. Adéu. La Roseta aquesta li... Aquest toro... El toro... serà un cèrvol. Hòstia, la Risi... que amb aquest, no? Amb el rellotge... Mamassota! Un moment. Com que fills de puta? 4, 5, 2, 8 històries. Com que fills de puta? Recordem que en Sebastià és poc menys que un pederasta? Ho recordem, això? I que tot el que li passi a aquest senyor està bé. Totes aquelles setmanes van viure amb l'ànima encongida, amb la por que les autoritats vinguessin a buscar l'Ingrid d'un moment a l'altre i se l'enduguessin per entregar-la als nazis. Un moment a l'altre i se l'enduguessin... Han agafat un actor d'aquests de segona i li han dit fes de nazi que està buscant algú. I està fent realment de nazi que està buscant algú d'haver-se vist 4 o 5 pel·lícules com a mínim de nazis que busquen a penya. No, jo nazi no, soy republicano de incógnito. Per entregar-la als nazis. Què fa amb guants? Què fas amb guants si ningú porta guants? Jo tenia un altre neguit que em rosegava per dins. La sola idea que el Ramon se n'aniria lluny i que no el tornaria a veure durant mesos. Tu marxa ja d'Erasmus, Vinga, màquina. Màquina. Ja li diré, no pateixis. És que després la mare se'n posa, ja ho saps com es posa. Sí, ja ho sé. Tornaré el dia 15. Les reunions duren una setmana, però m'hi estaré més temps. Que et diverteixis. Ho intentaré. I treu-te-la del cap. Sí, si fos tan fàcil... Prou que ho sé. Prou que ho sé. Tots... M'han dit que te'n vas. Tots ens hem enamorat d'algú nacionalsocialista. No sé, del Casal Tramuntana, surt gent molt bonica d'allà. Vas? Sí, la setmana vinent, si tot va bé. A Venezuela? Sí, a Caracas, Mèxic i potser més endavant al Canadà. Jo també me'n vaig, a Madrid, a una reunió de la Falange. Vaja. I vaig amb avió, és la primera vegada. Pues ojalà t'estreguis. I que no t'estimbis. Ojalà Ho t'estimbis. intentaré, i tu no naufraguis. Faré el que podré. Per l'amor de Déu. Embriga i per casa i tu parlant amb el Joaquim com si res. No sospita res. Però és una imprudència. Ja t'he dit que no ho sap i no em renyis com si fos una criatura. Perdona, no era la meva intenció. Però has d'anar més en compte. De vegades no sé com ets. Doncs ja ho hauries de començar a saber perquè sóc la teva dona. Bueno. Jo no et parlo en cap to. Val més que et prenguis un calmant. Què et penses, que estic histèrica? Jo no sóc una de les teves pacients. Què?
Faries bé d'anar-te a estirar una estona. És tota aquesta situació amb l'Ingrid que se'm fa insuportable. Intento trobar una solució. Doncs si se n'ha d'anar, que se'n vagi, perquè és un perill tenir-la a casa per tu, per mi i per tots. Però un moment, però... És que ja no puc més, que Però bueno, se'n vagi, que però... se'n vagi d'una vegada. Però bueno. Però què ha passat aquí? Què ha passat aquí? És que, no sé, a veure, potser... Estàs projectant. Estàs parlant del Ramon, que se'n vagi el Ramon, que se'n vagi. Que no se'n vagi. Ah! No! No, ens heu fet això. No acaba de passar aquest jueguecito. No ens acabeu de fer això. No pot ser. Us heu catat, no, del rotllo? Us heu catat del rotllo, no? Que no se'n vagi. Que se'n vagi. Que se'n vagi. Que se'n vagi. Que no se'n vagi. No! Que no se'n vagi, Ramon. Que no se'n vagi. Però, tios... Però que és que ho haguéssim entès igual sense diàleg, És a dir, si ella hagués sortit al balcó nerviosa, com hiperventilant, i de cop i volta hagués canviat l'expressió i s'hagués posat a plorar, ho haguéssim entès igual. No feia gens de falta, això. No feia gens de falta, això. És que estic tenint síndrome de Stendhal, però al revés. Que no se'n vagi. Que no se'n vagi, Ramon. Jesus fuck. Que no se'n vagi. Se lían. Digues el que hagis de dir i acabem d'una vegada. He sabut que te'n vas. És cosa meva. I meva també. Perquè te'n vas només per fugir. No cal que continuïs. Que no, que se'n va a veure si pots formar part del govern. A fer un cau de venós per allà, no? Decidir sobre la meva... Vosaltres ho heu fet algun cop, entrar a casa d'algú amb qui teniu un problema significatiu a discutir i obrir-li el minibar i fotre-us un copasso? Perquè m'ha semblat com... Ja veníem... Recordeu el capítol 1, quan el Ramon venia tot mullat a arreglar-li la ràdio i la Isabel li donava una tovallola i el tio feia així i li tirava la tovallola com en plan, d'esta merda. I el tio ara entra a casa seva i ella és com té la seva vida i el tio... Tenen un problema i el tio diu, copasso, sí o no? O no, Meva vida, no? Em sembla. Ah, és el pis Tu de la vas decidir Carmeta? amb la teva. No sé, tios. Com ho sabeu que és casa de la Carmeta? Però si són iguals. Ah, no, perquè ha entrat ella, ha anat a buscar-lo. Clar, és que és el mateix plató i estic... Sí, és veritat, ha trucat ella, perdoneu. És pisto, me cago en Sant Just. És el mateix espai que li han canviat els mobles. I jo tinc un cacau mental que no me'l crec. Però és veritat, teniu raó, que ha picat ella. He fet un Guardiola, He fet un... Però és veritat. Sí, quan vaig decidir casar-me amb tu. No només amb mi. Sabia que m'ho tornaries a dir, no pararàs de repetir-m'ho. Ja n'hi ha prou, no? Quan deixaràs de fer-te mal? Ja vale, no? Ja vale. Què penses que ets? Amb quin dret vens a casa meva a donar-me lliçons sobre el que he de fer i el que no? Sí que és casa seva. Ara ja ho sabem que és casa seva. Per tot el que vam viure junts. Jo ja no me'n recordo. Ara, mirada del Vietnam, Jo me'n recordo de tots i cadascun dels moments de la tarda en què ens vam casar. Ojo, apreta, no apretis ara, que la cosa està complicada. A què jugues, Isabel? T'agrada creure que encara ets la meva dona? Està baix de volum avui?
Només vull el millor per tots dos. Si ho vols de debò, no em tornis a parlar mai més del nostre casament. I ara surt d'aquesta casa ara mateix i no tornis. L'he pujat, L'he pujat, Open Geek, l'he pujat. Només et vull demanar una última cosa. Què? Què? Vinga, cúmbia? Cúmbia? Cumbiote? Ah, no, no te'n vagis. Me n'aniré. Serà el millor per tothom. Se'n va, sí que se'n va. Sí que se'n va a Venezuela. Però no se'n va poder anar. Ah, no? Ningú amb antecedents penals no podia sortir del país. Ah! Acabada la guerra, el Ramon havia estat presoner en un camp de treball a Burgos, a la presó de Badajoz, a la de Salamanca, condemnat per haver lluitat en la República. Els documents de la fàbrica dels Dalmau estan aquí darrere. Quan va saber que no es podia enrolar en un vaixell, el Ramon es va ensorrar. Una F pel Ramon, sisplau. Una bona F pel Ramon, doncs, sisplau. Tota la meva ànima continuaria a prop meu. I mentrestant en Frederic segueix buscant Estic cansada. la tomatina. Però a veure... Com sempre. Que si te'n vols anar, potser, no sé, marxes a Portugal, d'alguna manera, i després te'n vas a Venezuela. No se'n vol anar. Ja ho sabem tots que no se'n vol anar tant, però bueno, jo li proposo coses. Sé tu propio jefe, Ramon. Sé tu propio jefe. Quan fa que no? Ai, no hi tornis, sisplau. Quan I fa? dormim, que demà tinc moltes coses a fer. Sí, bueno, és un no parar de dia. És un no parar de dia, el de demà de la Isabel. A l'estàndard, a l'estàndard. L'altre dia estava a casa meva amb la meva senyora i em va dir, no sé què. Ja, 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 bravo. Doctor, Opa. Ah, no. me desperté de repente. Quizás es una tontería, pero siento un dolor. ¿Dónde? Aquí. ¿Le duele el brazo izquierdo? No, Uy, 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 uy. no. Solo es un dolor aquí. Siéntese, la examinaré. ¿Me permite? Quiero que sepa que... No hable, por favor. No hable, por favor. Cállese, cállate, cállate. El pulso está un poco acelerado, pero... debe ser muscular. Quizás nervios. Le estoy muy agradecida. Jorba, no diguis coses Si no lletges, per fuera favor. por usted... Cualquiera hubiera hecho lo mismo. Ojo, le está muy agradecida. Això hi ha un punt que m'agradeix a mi, que és el típic polvo d'agraïment. Què és el polvo d'agraïment? És a dir, sento, passa en moltes pel·lis, en moltes sèries, en molts continguts de ficció. Aquest polvo d'agraïment em sembla una construcció patriarcal bastant pepina i bastant de puto pagafantes guionista de dir, anem a fer que aquests personatges follin perquè ell ha sigut molt bo amb ella i ella per agrair-li follarà amb ell. Quan ho sento, a mi em sembla putes projeccions. Però aquí hem vingut Tan comprensivo. al Se preocupa jaleíto. siempre por los demás. Vuelva a su habitación e intente dormir. No, no hi ha jaleíto? No hi Su ha jaleíto. esposa es una mujer muy afortunada. Sí, Jortitzeta, un nom raro, però, i com pots jutjar el que un home és pel que hagi construït amb els teus ulls d'home mai no veurà... No ho estic entenent perquè estic com molt ficat a la sèrie, però jo crec que heu entès el que jo he dit. És a dir, si us plau, diguem no als polvos d'agraïment del contingut audiovisual. Si yo fuera ella... Échese en la cama, cierre los ojos e intente conciliar el sueño. ¿Quiere un somnífero? Perdonen, no entiendo. En alemán es... ¿Cómo se digo? ¿Habla alemán?
Guten Night. Bueno. Vale, dos coses, perdó, estava distret. Jorba 91, ara he entès lo de... Ho has de mirar molt xarxes. Ara ho he entès, estem a tope, perdó, estava distret. Tornarem a veure això, perquè estava distret amb en Jorba, o la Jorba, estava distret. Tornem-hi. Però ell li ha tornat el piquito, eh? Bueno, ara, tots alhora. Perdone. Lai, no? Lai, lira, lai, lira, lai. Valdria més que se n'anés. Però era homosexual. És que això torna a ser una cosa que no m'agrada. Ho sento, aquí hi ha mà de guionista, de dir, aquest és gay perquè ens va bé, perquè no funcioni el seu matrimoni, que és el que ens interessa, perquè la relació que ens interessa és la que està fora del matrimoni, això sí, per fer anar encara pitjor el matrimoni, el que farem és que aquest tio, pues, no le amarga un dulce, perquè jo pensava que ell es casava amb la Isabel i li volia fer un fill, per tant, pues, volia fer l'acte sexual i tal, pues, pel què diran, perquè volia un fill, però el que no entenc és que ara, de cop i volta, se li posa a huevo una noia que està com protegint i, a més, li diu a la Isabel, què fas parlant amb el teu germà, amb la Ingrid a casa? Vaig a fer una cosa molt més intel·ligent, que és que mentre la Isabel està dormint, me la xurrusco damunt del meu escriptori. Doncs em sembla superincoherent, ho sento, em sembla superincoherent. Em sembla, una vegada més, escriure coses perquè passin i sense cap tipus de coherència narrativa. I torno, i segueixo fent guardioles avui, Ja ho sé, que no m'ho digueu, que ja ho sé, joder, que estic fent guardioles. Com ho has sabut? L'Església té el deure de vetllar pel seu ramat. Li he explicat a l'Isabel. No, A veure, són normals. Vosaltres no esteu 2 hores cada setmana i a vegades més davant d'una càmera. I avui, pues mira, el sopar m'està fent coses rares. Què voleu que us digui? Som normals. No hi doni més voltes. He vingut per parlar amb vostè. Hauríem de trobar una solució. Sí, però quina? Bé, potser... No m'esteu deixant escoltar la sèrie. sèrie. Galícia, hauríem de trobar una solució. A què? No per ningú. Com ho has sabut? L'Església té el deure de vetllar pel seu ramat. Li he explicat a l'Isabel. No, i no hi doni més voltes. He vingut per parlar amb vostè. Hauríem de trobar una solució. Sí, però quina? Bé, potser... Bé. Qui sap, potser des de Galícia podria passar a Portugal. No és perillós? L'actual situació... A les nostres autoritats no els hi aniria gens malament treure's aquest conflicte del damunt. Però la Guàrdia Civil... La Guàrdia Civil aquell dia estaran ben enfeinats. Què diu? Està insinuant que les autoritats espanyoles li han dit que farien els ulls grossos? Per qui m'ha pres, pobre de mi? Jo només sóc un canonge que té bons amics al govern civil. Un canonge que té bons amics al govern civil és parlar de pràcticament tota l'estructura eclesiàstica espanyola. No ho entenc. Per què haurien de deixar escapar l'Ingrid? A les altres instàncies els desagraden certes actituds dels nostres amics alemanys. Tot això de la persecució dels jueus resulta molt incòmode per tothom. Sí, molt incòmode pel govern de Franco, incomodíssim, els hi fa cosica, els hi fa repeluqui el tema de perseguir jueus a Franco. Sobretot pels jueus. I és un pes per la consciència de qualsevol cristià. A més, Hitler podria perdre la guerra. Faci'm cas. Portugal és un país tan bonic. Mira, la Sapo i l'altra. Anem ben lluny. Aquest té pràcticament el mateix accent que els alemanys, Anem ben lluny. Anem ben lluny. And the Führer and the Knighten. Andrés, una miqueta.
Fem feina, sempre fem feina. L'Anensen Ben-Yun. És un jugador del Borussia Dortmund, l'Anensen Ben-Yun. Pujo de seguida. Què fas a les fosques? Vinga, que hem de passar comptes. No, ella ja estava passant comptes des de fa una estona, Au, vinga, no rondinis. Últimament t'ha agafat una bona falera amb això de fer números. Ho he de mirar per la casa. Sí, però per mi no hi mires gaire. No sé per què ho dius, això. Et tracto a cor que vols. No tant, No tant. No tant, Si estàs insinuant que no compleixo... Però bueno, perquè jo pensava que havia marxat. Dic ben clar. Quina mania. Ni que fossis... Mira, jo ja faig prou. Sí, per tu sí. Què dius? I a dius? més, últimament mates el toro abans d'entrar a la plaça. Els homes ja les tenim, aquestes coses. No tots. Em sembla. No us dona la sensació que hi ha escenes d'aquesta sèrie que són discussions on bàsicament han escrit com... Són discussions out of context? Vull dir que són discussions creades per allargar una escena i veure que dos personatges tenen un conflicte, però que són discussions que estan com absolutament aïllades totalment, que és com, pues tu no sé què, pues tu no sé quantos, pues tu no sé què, pues tu no sé què, i no estan parlant de res, no estan parlant de res. M'ha agradat molt per això de matar el toro abans d'entrar a la plaça, això m'ho apunto aquí, a un paperet que tinc, i ho farem servir. Pel que m'han dit? Mira, una dona decent no ha de parlar així. I ara, només faltaria. Una dona decent ha d'estar pel seu marit i deixar-se dones. Palla, Au, vinga, que saps? t'espero Com dalt. relleno pel gall d'indi. És com, estan farcint. Respecte pels professionals que han fet aquesta sèrie, però esteu farcint. I s'aixeca aquest jambo d'aquí al darrere. I tornem-hi. Un camión la llevará a Orense. Allí en la avenida José Antonio número 12 hay un garaje donde encontrará el contacto que la conducirá hasta Berín. Y luego la pasarán a Portugal. En Lisboa sale un vuelo hacia Nueva York. Muy bien. Será mañana a las 7:30. Jo l'acompanyaré. No, iré yo. Vaig a obrir, la minyona ha sortit. Ojo, que ara tornarà i s'estaran liant. És Hans Gruber! És Hans Gruber! És un home de mitjana edat, no el conec. I per què llavors? I per què llavors? Si no el coneixes i no has sentit la banda sonora que està sonant mentre tu has obert l'espiell, per què entres dient és un home... Per què entres tan preocupada si no el coneixes? És un home de mitjana edat, no el conec. Però que potser t'ha vingut a, jo què sé, a mirar... a mirar el gas. No! No m'ha sortit sol, M'ha sortit molt sol. Ho sento. T'ho juro que ho he pensat, com que en plan, de llegir els comptadors. No, de veritat, que no, que m'ha sortit sol i ja ha sigut com que ho estava dient i estava com caient-me per les escales. Li ha vingut a mirar el gas. Mare, perdó. Israel no és un estat legítim, ho sento. Val més que obrim. Por si acaso será mejor que se esconda en su cuarto. Sí, por favor. Sí, vale que és molt bàsic, 4, 5, 8, però m'ha fet gràcia, ho sento, de veritat. Buenos días. Buenos días. Doctor. Sí, claro. Sí. Quisiera hablar con la señorita Müller. Ingrid, no sé nada de ella. Según nuestras informaciones, la señorita Ingrid se hospede temporalmente en esta casa. Escolteu un altre cop. Se li ha oblidat el paper i s'ha quedat pensant en quin accent havia de fer i ha fet una pausa molt rara, que és perquè estava recordant com dir la paraula, com havien treballat que s'havia de dir la paraula. No sé nada de ella. Según nuestras informaciones, la señorita Ingrid se hospede temporalmente en esta casa. La pausa, abans del temporalmente.
Mis informadores raramente se equivocan. Porque es mi esposa y yo. Es el grupo de Telegram de Anonymous Catalonia. Con una chica del servicio. Doctor Ribalta, lamentaría tener que informar a la policía española de su extraña actitud. ¿Me está amenazando? Dígale a Ingrid que se ponga en contacto conmigo cuanto antes. De la nuestra conversación depende el bienestar y seguridad de sus padres. Sí, anaven així, anaven així. Estoy seguro que la me dé un será toque. sensata y hablará conmigo si sus padres aún le importan. I li deixa la targeta. Però què és, advocat laboralista? Però com? Ha dit Aló Barça. Aló, Barça. És el Bengal, quan va guanyar la Lliga. Aló, Barça! Barça! I ja està. Ramon, què Ja voldràs està. per sopar? El més interessant d'aquesta sèrie passa sempre off-screen. Off-screen, diu el pedant, l'idiota. Fora de plano. Que no em sents. No res. Barça! Tinc mongetes seques. No sé per què em van deixar anar. Et puc fer una truita? No ho sé. Ben crueta, com a tu t'agrada. Te frío un huevo. Han convertit tot el país en una presó. Què remugues? No res. No tinc gana. On s'és vist? Si cal s'ha de menjar sense gana. I també s'ha de viure sense ganes. Sí, fill. La vida és un deure. El Ramon fent sad posting de cop i volta, Fent com les comptes de Twitter aquestes que fan sad posting depressiu. El Ramon, 324 existencialista, sisplau. També s'ha de viure sense ganes. També s'ha de viure sense ganes. Du und deine Eltern, ihr habt das Deutsche Reich betrogen. La vaca és cega. Nosaltres també som alemanys. Però heu amagat els vostres orígens hebreus. I els jueus són els enemics de la nostra nació. On són els meus pares? Estan bé. Es troben detinguts. Ha perdut l'accent, Ha perdut l'accent, Ha perdut l'accent. On són els meus pares? Estan bé. De cop i volta? De cop i volta, què ha passat, Nascut entre Blanes i Cadaqués. De cop i volta, Es troben detinguts a unes dependències policials a Frankfurt. La seva sort depèn de tu. De mi? Si tornes a Alemanya voluntàriament, sense fer declaracions a la premsa, et prometo que els teus pares seran deixats en llibertat. Però quines declaracions a la premsa? Però que és l'any 42, però que ja els estàveu portant als camps com si fossin porquets. Però què m'estàs parlant ara? Què premsa? I si no? En aquest cas, ells enviaran a un camp de treball. Què faran? No ho he entès. Quines proves en tinc d'això que dius? La meva paraula. Potser és per mi. He donat als meus superiors el número d'aquesta casa. Hallo? Ja, ich bin Helmut Walser. Ich warte. Ja, sie ist hier. Vor mir. Einen Augenblick. És per tu. El teu pare és d'Alemanya. Aquesta escena està arribant al nivell de la tornada del Ramon. No sé si ho esteu sentint igual que jo, però a mi aquesta escena m'està expulsant de la trama com quan li peguen, quan fan un forat a un avió, a una pel·li, que fan i surten així, doncs així. Ara falta una perxa, sí, que li doni al cap a algú, al Hans Müller. Hans Müller,
Hans Müller. I aquest plano, de cop i volta... Qui és aquest actor? Aquest actor és un actor català, no? Evidentment. Aquest tio, el pare. Com estàs, pare? I la mare? Estem bé, bastant bé. Quan tornaràs? Encara no ho sé. Torna, filla, sisplau. Torna. Digui que tenen moltes ganes d'abraçar-la. La mare i jo tenim moltes ganes d'abraçar-te. Que si torna a salvar la vida a vostè i la seva dona. Que si tornes... Però què esteu fent? Però què esteu fent? Tornaré, t'ho prometo. Nis con Turik. Semmelen Geigergegen. No parli amb Però què està passant? Tati, para! Tornes. Oh! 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 I podem tornar amb una mica d'embranzida? I podem tornar amb una mica d'embranzida aquí? Aquest moment superclimàtic. És que no tinc... T'ho juro per lo més sant que no em surten els acudits. No m'estan sortint. No m'estan sortint. Estic com que m'ha patat l'electroencefalograma. Estic com aquí en plan... No m'estan sortint. Salvaràs la vida. No ploris, papa. Tornaré, t'ho prometo. Nis con Turik. Semmelen Geigergegen. No parli amb Semmelen Geigergegen. Semmelen Geigermeigen. Semmelen Geigermeigen. Nein. Semmelen Geigermeigen. Tornaré, t'ho prometo. Nis con Turik. Semmelen Geigergegen. No parli amb Ah, no parlen jiddisch. Bueno, és igual. No és jiddisch, tampoc. Tati, para! Schwein! Ho sento, en el context d'estar mirant temps de silenci, cap broma que haguem pogut fer al voltant d'aquesta escena es pot titllar... No ho ha fet ningú encara, no ho ha fet ningú, però no es pot titllar de racista, perquè no estem aquí criticant aquesta sèrie en clau racista. Estem criticant que aquesta escena és més ortopèdica que els nens aquests que creixen malament i els han de ficar l'armadura aquella que van així, ¿vale? Aquest xiste sí que era ofensiu. Fins ara no n'hi ha hagut cap, menys el del gas. Ha penjat i li diu al nazi. Ha penjat, no sé per què ho ha fet. Així doncs, quina és la teva decisió? Quina és la teva decisió? Quiero el comodín del público, ahora. No tinc la resposta encara. Ja he fet el comodí de la trucada, ara vull el comodí del públic, si us plau. Ara m'he imaginat en algun programa del ¿Quieres ser millonario? Del 50 por 15, que algú faci el comodín de la llamada. Ara mateix, com que sortim i algú està... El Ramon, per exemple, està a 50 por 15 i està el Carlos Sobera en plan la respuesta, ¿cuál es no sé què? I diu, quiero el comodín de la llamada. I de cop volta truca algú i algú està com dient sí, ho estic aquí buscant a l'enciclopèdia i de cop volta comença Kermilien, Feigenmirgen, Kermilien... I no li serveix de res. Uau, m'he anat molt lluny, ho sento. ¿Estás segura? ¿Cómo que estás segura? Dale muchos recuerdos a tu esposa. Però que no se n'estan anant a treballar fora, eh? No te vayas.
será No te inútil. vayas todavía. No te escucharán, te encerrarán. No te vayas, por Muy favor. probable, pero tengo que intentar ayudar a mis padres como sea. Clar, taula de diàleg. Ingrid, taula de diàleg, de veritat. Tot sortirà bé. Tu et seu i negocia l'indult. De veritat que sortirà bé. Será una trampa. Si vuelves a Alemania, te matarán a ti y a ellos. Sit and talk. Partit Nacional Socialista, sit and talk. Si hay una mínima posibilidad de salvarles, tengo que volver a Alemania. Sí, el guàrdia ha marxat ara, el guàrdia ha marxat. Ha dit, ara no passarà res, la tinc aquí, la tinc menjant de la meva mà, ha dit. Has sido muy valiente. No, home, no, deix. No lo soy un cobarde. Soy un Si no cobarde. fuera mi vida, sería muy distinta. ¿Cómo sería? Uy, ¿cómo sería? Si me atreviese a decir toda la verdad, ¿De qué hablas? no res, déjalo. Algún día encontrarás lo que buscas. Nunca, never. Doctor, el senyor Balser reclama la senyoreta. Sembla que té una mica de pressa. De seguida sortim. M'agrada per això com estan... És a dir, hi ha com una trama important de que estan amagant una fugitiva jueva, saps? Que tenen un general nazi que els està seguint, que acaben de parlar amb la Gestapo, que... I la resta de la casa és com que tot ha de seguir, tot segueix amb naturalitat. És com, no podem entrar aquí i jutjar el que fa tothom en aquesta casa. Aquí, doncs, un dia hi ha algú que està amagant un fugitiu jueu i aquí doncs, hi ha un altre dia que no sé què. Però aquí, si la casa no funciona, si no hi ha un ordre, això no té cap sentit. Perdóname, antes de irme, ¿podrías dejarme sola un momento? Sí, claro. Ara es dispara amb una pistola que no hem vist en cap moment. Segur que troba una pistola ara d'algun lloc. Seguríssim. Seguríssim. La música ja t'ho està dient. Elokeinu, al tasbi, עכשיו שאני אדריך, עזר שירך, אל תעזוב עשניך. אלוקינו, תן לנו את ידיך. Aneu preparant les Fs, prepareu-les. L'Ingrid va tornar a Alemanya i li van prendre el rastre per sempre més. Anys més tard vam saber que havia mort al camp de concentració de Mauthausen. Hombre. I com ho vau saber? Com ho vau saber exactament? En pas d'aquesta casa no cal que tornis mai més, m'entens? Mira, no tornaria per res del món. Et denunciaré a la policia per adulteri i et ficaran a la presó. No t'hi atreviràs. Anys et passaràs a la... Ojo el gorrito del pavo, Ojo el gorrito del jambo. La Trinitat. No saps el fàstic que em fas. Vell! Bagassa! Mala puta! Lladre! Toro! Torna al corral! Un dels collons! El meu sucre candi. El meu sucre candi. El meu sucre candi. Un tonto gran. Tonto gran pel Sebastià, sisplau. El Sebastià encara no ha obert. Deu estar cansat. I això que ahir la nit no va tenir corrida. Però li van posar unes bones banderilles. Encara li deuen coure. Doncs ja es pot anar gratant. Infeliç. Sí, el Sebastià és un poca pena. Però Déu-n'hi-do, la Roseta, quina bandada. Una dona per dos homes, malament rai. El Sebastià no s'hauria d'haver casat amb una noia tan jove. Quan una dona no la pots haver, val més que no t'hi escarrassis. El cor té raons que la raó no entén. Ho vaig llegir en un full de calendari. Fixeu-vos que tota la trama del Sebastià i la Roseta,
que no ha tingut cap afectació a la resta de la sèrie, vull dir que ha passat com una trama episòdica que comença i s'acaba i aquí no ha passat res, tota està construïda per tenir aquesta escena que el Ramon escolta i que això crea com una espècie de situació poètica amb la que ell entendrà alguna cosa. Que entendrà que haurà de seguir endavant i buscar una altra parella perquè la Isabel ja no fa per ell. Tota aquesta subtrama està lligada per aquest moment. I t'ho faran més evident encara. Si vols sortir del país, demà a les 8 del matí surt un camió cap a Galícia. No, doncs no. Un contacte et passarà a Portugal. Però bueno, sí. No, però sí. No, però sí. No m'esperava lo del Frederic, però sí. El dia abans d'anar-se'n, el Ramon no va dormir tota la nit. I jo tampoc. Tots dos sabíem que potser no ens tornaríem a veure fins al cap de molts mesos. M'ha fet molta gràcia això, Clara. Si et pregunten et dius Ingrid, has de parlar raro. Perdó, és que m'he deixat una mica últimament i ara semblo un senyor. Potser anys, potser ja mai més en tota la vida. I aquesta idea ens corsecava l'ànima. Què hi fas aquí? Toca el violí, mira, toca el violí. Ojo, escena final, escena final. És el final? Sí, és el final. S'acaba, s'acaba. El Frederic? Abans de marxar fotran un caliquenyo, no? Les dones hi ha coses que les sabem. Com ho saps? Les dones hi ha coses que les sabem. Com ho saps? És veritat això o no? Les dones hi ha coses que les sabem. Les intuïm. I què vols? No sé. Per què has vingut? Per dir-te adéu. Que vagis amb compte i que tinguis molta sort. Gràcies, però pots estalviar-te els consells. No te'n penediràs. I si m'empenedeixo és cosa meva. Però no. No m'empenediré, perquè fa anys que ho porto de cap. Només faré allò que hauria fet fa molt de temps si no t'hagués conegut a tu. Però abans tenies unes ambicions, uns somnis. Anar-me'n a Corramont? No, La La parlo Land. d'uns altres somnis. Moment La La Land per Tenir la acabar, teva pròpia marca de ràdios, construir-les, vendre-les per tot el país. City of Stars. El Joan havia començat i si no hagués estat per la Si no guerra... hagués estat per la guerra, tot hauria anat d'una altra manera. No planyes els serveis de res. I fugir tampoc. Avui no veuràs Aquí retanques pernil. els ulls i te'n vas a l'aventura. Si fossis valent et quedaries. I per què m'hauria de quedar? Per tu? Per veure com vas envellint al costat del teu marit? Com aneu tenint fills i nets? És això? O potser per utilitzar-me de tant en tant? What? Aprofitaries una nit que no t'entenguessis amb el teu marit? Calla. What? Ho vols tenir tot sense renunciar a res. Pensava que eres diferent, especial. Però ets com tantes dones que he conegut. Egoistes, mesquines. Sisplau, calla. Feu ballar tothom com una baldufa. Només per tenir el gust de veure els homes papallonejant al voltant vostre. Com t'atreveixes a dir-me això? Tu ets com elles. O pitjor. Perquè elles no enganyen ningú, però en canvi tu... se't veu venir de lluny. Ets... Bueno. Vés-te, no vull veure mai més! Ara, jaleito. Hem tingut intensitat i ara tenim jaleito. Lluny de voler ser una persona moralista, perquè no sóc una persona moralista. Lluny de voler ser una persona moralista, anem a tornar a revisar un segon com s'ha construït la discussió aquesta que teníem i on anem, cap on anem. Has a dir-me això? Tu ets com elles. O pitjor. Perquè elles no enganyen ningú, però en canvi tu... se't veu venir de lluny. Ets... Deixa'm estar, vés-te, no vull veure mai més! I una cosa, d'alguna manera, porta l'altra, perquè no havien estat prou a prop. Clar, la nit acompanya, no? D'aquesta sèrie de factors externs.
Què fas, Ramon? Com ho estàs fent, això? Digue'm que m'estimes. Jo no. No t'estimo. No. Però Un sí altre que m'estimava. moment, Cristina Dilla, boca oberta massa estona. M'estimava perquè no se'n va anar a Corramon, sinó que es va quedar a Barcelona, a prop meu. El Ramon va tornar a obrir la botiga. Gràcies a que el Llorenç, que l'apreciava com un germà, li va llogar amb les mateixes condicions d'abans de la guerra. Així van viure molts anys, l'un prop de l'altre, gairebé a tocar, sabent que ens podíem trobar a qualsevol moment, que ens saludaríem, que parlaríem, però que per res del món no ens tornaríem a dir en veu alta el nostre amor. Els sentiments més íntims, les amargors. Oh, Penguic, t'acabes d'inventar un concepte de la puta hòstia, que és el Llorenç ex màquina. Llorenç ex màquina. Va, que ja acabem. Però malgrat tot, els dos sabíem que mai no podríem viure allunyats l'un de l'altre. Perquè les nostres vides s'havien encadenat amb tanta força que ja res no les podria desunir. Bueno. Qué cosa, tío. Qué cosa. No ho sé, reflexions. Voleu compartir algunes reflexions abans d'anar-nos conjuntament a dormir? Què vols veure, Pisto, aquí? A veure, posa el link. Ojo, per acabar, vale, per acabar està bé això. Em sembla bé. Com un bonic teixit i que brilla amb majestat. Fora de la tela no coneix la seva utilitat. Vinga, Ingrid. I la pedra que en la Va, muntanya per anar a dormir, dalt del cim per el això no príncep creu d'Egipte, que penya. mereix més importància que les que Contingut de la formen el DreamWorks. peu. I com pots saber, com pots mesurar de la vida el seu valor? Per Amb els què? teus ulls home mai no ho veuràs. Sempre ho has de mirar. Estem desbloquejant records Ho aquesta has nit de aquí. mirar amb ulls celestials. Va, Ingrid! No sé, Han atrapat els nazis! Enmig de la sorra el llac d'or no és Això ha durat una 8 minuts, fresca també t'ho font. dic. I per a una ovella 3 un minuts. pastor Podem aguantar és 3 certament el rei minuts. del món. I si un home perd el seu poder, creus que perd el seu valor? O potser és a les portes d'un més gran Sí, la pel·li posarem ara. renaixement. I com valorar un ésser humà, el que pot tenir Tot això és el que hauria d'haver fet la Ingrid quan anaven a l'últim concert, hauria hagut de tocar això. Tindràs la resposta en un instant, només de mirar amb ulls celestials. Això compartim tot el que tenim, que no és gaire més que res. Això m'ho van agerant, Si res no perquè és de la puta posseixes, DreamWorks, és més fàcil ser després. Això no m'ho deixaran posar després. No tindrem aquest capítol de YouTube Pot defugir els per designis veure de això. l'atzar i encara que els passos no saps ben bé. Està molt bé. Ara, gas. Ets el ball i has de ballar.
Hi ha penya que està marxant ja del rotllo. Això és too much. Gas. I així es combat el feixisme. Jaraneando. Jarana antifeixista. Senyors i senyores, això ha sigut fucking Temps de Silència, capítol 6. Seguirem dimarts que ve. Go, bitches! Fuck that shit. Hem acabat. Setmana que ve, més. Volíeu acabar en alt? Això és acabar en alt. Setmana que ve, més puto Temps de Silència. Tot això queda penjat. Més capítols de YouTube aquesta setmana, dels que ja hem vist, per la gent que es vulgui reenganxar. D'aquí poc farem muntatges de 10 i 15 minuts perquè la gent ho pugui consumir ràpid, vale? I setmana que ve, capítol 7, de títol Tot canvia. Pues ja pot canviar una miqueta, perquè comencem a estar una mica fins al xorrote ja, de tanta drama i tanta història. Bona nit a tothom. Visca Catalunya.